Estàs escoltant el magazín de Ràdio Sant Feliu. Passen 8 minuts a les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Ara estem de celebració perquè tot just aquest 2024 el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat arriba al seu 50è aniversari. Per parlar-nos d'aquest 50è aniversari, res millor que la pròpia secció que té el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat aquí, al nostre magazín. Avui ens acompanya l'Helena Roma, cap de comunicació i gestora cultural del centre. Helena, molt bon dia, benvinguda. Hola, bon dia, Sílvia. I res, felicitats, no?, per la part que et toca, no? Sí, sí, la veritat. També és un aniversari teu, no?, en certa manera. Sí, la veritat és que me'l sento molt meu. Tenia moltes ganes, portem treballant-hi realment temps, o sigui, portem a parlant-ne des de fa diversos anys, i per fi ha arribat, no?, l'any del 50è, i amb moltes ganes. Molt bé. 50 anys, es diu aviat, però per una entitat com un centre d'estudis no és fàcil arribar a 50 anys, no?, perquè l'important ja no és crear-se, sinó mantenir-se al llarg del temps. Exacte, de fet, el centre és com interessant, perquè ara que hem estat com fent una mica de retrospectiva i veure d'on venim, no?, els nostres orígens, hem vist que té diverses etapes, hem passat per diverses etapes, també molt en concordança en el que es vivia a la comarca i a Catalunya. No? Van tenir la primera etapa de 10 anys que no estava ni reconegut al centre com una entitat legal, després es va aconseguir, gràcies a la feina de molta gent, al cap de 10 anys legalitzar-se, i hem anat passant per diverses etapes, diverses coses, moments també de crisi, evidentment, com s'ha vingut es va anar vivint el resta de l'estat espanyol al final, però la idea jo crec que és del centre, no? I la idea que tenim també de projecció és anar-nos adaptant a aquests moments de canvi i fer-ho el millor possible i anar tirant endavant, no? Mm-hmm. Molt bé. Com deies, fa un temps ja que s'està treballant per aquest 50è aniversari, perquè és una fita històrica. Entenc que hi ha un equip, no?, un equip que s'encarrega de tot plegat. Sí, exacte. Hi ha un equip que al final és un equip de persones molt professionals, membres de la Junta sobretot, liderat per la Conxita Sánchez, que ha sigut una de les presidentes del Centre d'Estudis, i és l'equip de coordinació del 50è aniversari, que es van trobant reiteradament, no?, durant els mesos, i són les persones que estan encaminant i estan donant com aquest fil conductor i aquest sentit global al 50è. Fa poc vau fer una roda de premsa presentant totes les activitats que hi haurien en aquest 50è. No sé si ens pots avançar algunes d'elles. D'entrada, una ja es va celebrar, que va ser una festa, no?, adreçada a tots els socis i sòcies. Va ser com un homenatge, no?, a totes aquelles persones que havien fet possible que el centre, doncs, en primer lloc, esdevingués una realitat i, en segon lloc, hagués arribat fins on ha arribat els nostres dies. Exacte. Vam començar, bé, per tot lo alto, no?, que diuen. De gala, no? Exacte. Es va fer un acte que era sobretot això, un espai de gala, d'homenatge. Es va fer aquesta perspectiva, no?, de donar les gràcies a tothom que està al nostre costat. Al final, nosaltres sempre diem que el centre no té sentit sense les persones associades. Al final som una entitat sense ànim de lucre i el que busquem és això, difondre el coneixement. I si no hi ha unes persones que pensen en nosaltres i que ens recolzen, que són les persones associades, que és la millor forma de recolzar-nos al final, la forma de posar el teu granet de sorra en un projecte tan gran, doncs no seríem res, i això ho vam voler deixar clar molt des del principi. Ara vindran diversos actes que tindran un altre fil conductor, no? Aquest que hem comentat del dia 16 de febrer va ser aquesta cosa més d'homenatge i de retrobada, que va ser un espai molt bonic per això també, perquè I molt emotiu. Van venir persones de moltes èpoques diferents del centre, com hem comentat, hem anat evolucionant i han passat moltes persones, s'hi han vinculat moltes persones diferents i va ser un espai molt bonic de trobada i de celebració. Aleshores, què ens ve ara, no? Què queda per venir? Queden per venir moltes coses, farem moltes coses, tant a nivell físic com a nivell digital, també, que estem també tirant per aquesta branca. Però, sobretot, l'any, no?, l'any del 50è, es dividia en tres parts. La primera, que era la inicial, que ja l'hem passada, o que estem a dintre d'ella, que és la part d'homenatge. La segona, que és la part més
de, com ho diria? Podríem dir que una de les parts de recerca o d'expansió, val? Uh-huh. Farem un acte, que és el primer cop que el fem. És un col·loqui internacional, es diu Història i futur de la colònia Sedó, dialèctica entre aigua i energia. Uh-huh. Nosaltres formem part de la comissió de la colònia Sedó, no? A més, duem les visites guiades dels caps de setmana, uh-huh. i entenent la colònia Sedó com un espai molt interessant, perquè és una colònia industrial d'aquí del Baix Llobregat, que va ser superpotent en el nivell de l'ús de l'aigua, no? Utilitzem l'aigua per treure energia, i veient que ara, en el present, ens trobem en un moment al contrari, no? Que estem necessitant d'energia pràcticament per aconseguir l'aigua, no? S'està plantejant aquest moment de sequera molt a través de dessalinitzadores. Bé, al final estem en una dialèctica constant entre l'aigua i l'energia, i és veritat que depèn del moment que arribi, no? Bé per un cantó o per l'altre, però sempre estem en contacte. Llavors, nosaltres volem mostrar això i volem expandir-ho. Farem un col·loqui que estarà els dies 22, 23 i 24 de maig a la colònia Sedó. Vindran persones d'arreu del món. S'està acabant de tancar el programa. A poc ja us podrem anar dient més cosetes, però és un projecte, jo crec, molt gran, molt innovador, molt potent, que també s'emporta parlant molt de temps i que el 50 era el millor moment per poder-lo dur a terme. Deies tres etapes, la primera aquesta d'homenatge, la segona, no?, d'expansió, i la tercera? La tercera és d'enxarxament comarcal. Uh-huh. És un acte que tampoc no és nou, són els Premis de Reconeixement Cultural. Actualment serà la 12a edició dels Premis. Però bé, sempre és un moment molt emotiu. Al final, els Premis, per qui no els conegui, és un espai on el centre obre les portes a diversos tipus de projectes i d'iniciatives tan individuals com col·lectives del Baix Llobregat, al final, no? Amb diversos àmbits, tant culturals... O sigui, nosaltres el que busquem és reconèixer des de la cultura. Però reconeixem des de la cultura a la mateixa cultura, però també a les iniciatives socials, a les iniciatives econòmiques i a les ecològiques també. El que al final busquem amb aquests premis és fer un mapeig, no?, del Baix Llobregat, i és el moment de l'enxarxament, és un moment de, per nosaltres, donar-nos a conèixer, però també molts petits projectes és la seva oportunitat perquè altres entitats també es coneguin, i jo sé que d'altres premis després s'han creat sinergies que han servit per treballar més endavant. Uh-huh, molt bé. Hem de dir també que el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat també aposta per estar al dia, no?, i en aquest sentit heu estrenat una pàgina web. Uh-huh. Esteu superactius a les xarxes socials, sí? Sí, sí. I un logotip, no?, també. Exacte, de fet, a veure, això ve d'una arrel molt clara, que és que per nosaltres el cinquantenari no és només una mirada cap al passat, és una mirada cap al futur. El futur, el que volem nosaltres és establir-nos en el segle XXI i tirar endavant. Les coses van canviant, els temps van canviant, i al final, si volem seguir sent pioners com ho estem sent fins ara en els temes de coneixement i cultura del Baix Llobregat i crear aquesta xarxa, ens hem d'adaptar als nous temps. A partir d'això, què hem anat fent? Doncs petites coses, petites... No? Anem posant el nostre granet de sorra, i al final tu veus el global, i jo crec que estem fent un pas molt endavant. Estem actualitzant el nostre web, l'espai web, té un nou disseny que va molt de la mà de la nova imatge corporativa que hem fet, un logotip que s'adapta molt més als nous temps, i al final també una estètica i uns colors que el que et donen és frescura i innovació, que és el que volem nosaltres, no? Aquest moment d'innovació. Utilitzem el 50è per fer també un sprint, no?, cap al futur, no només per quedar-nos en el que som ara, que està molt bé, però també per apostar. I, òbviament, això també va de la mà de la presència de les xarxes socials i al final d'anar expandint-nos digitalment. Uh-huh. El centre també té la seva pròpia editorial. De fet, un dels llibres que acabeu d'editar, un llibre de contes del Baix Llobregat, a càrrec de Rafael Bellido i de Joana Jordella, no?, com a il·lustradora, que hem tingut oportunitat de parlar aquí a la ràdio, en aquest cas als informatius. Aquest va ser una mica el fil conductor, no?, d'aquesta festa homenatge que es va fer el passat 16 de febrer, però no serà, no?, l'única publicació que aquest 2024 es donarà a conèixer i es difondrà des del centre.
Exacte, durant el final, el que hem dit, no? Que hi havia moltíssims altres actes que anaven vinculats al 50è. L'any passat nosaltres vam poder publicar diversos llibres, com has comentat, no? El llibre de contes, que estem ara també fent ruta de visites per diversos... Esteu de tour. Estem de tour, totalment. Els tenim pobres, fem bolos cada dia. Però bé, tenim aquest. Després, un altre llibre que vam presentar aquí a Sant Feliu a la cooperativa MTK, que és el llibre que es diu Teixint solidaritats al Baix Llobregat, Història, realitat i perspectives cooperatives. És el llibre resultant de la desena recerca col·lectiva. Les recerques col·lectives són projectes que nosaltres engeguem al centre, unim a diverses persones en una temàtica que considerem interessant d'estudiar del Baix Llobregat i doncs al final han sortit diverses publicacions molt interessants d'aquesta. Llavors, aquesta recerca va acabar fa un parell d'anys, l'any passat es va editar el llibre i aquest any s'ha presentat i l'estarem presentant al llarg dels dies per diversos llocs del Baix Llobregat i en tenim moltes ganes. Molt bé. Helena, parla'ns una mica de qui forma part del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. Ho dic perquè moltes vegades hi ha gent que en sent a parlar, però no sap ben bé ni qui el forma ni què és el que fa exactament. Ara hem tingut oportunitat i arran d'aquesta secció, no, que tenim al magazín, anem donant-lo a conèixer, no? Però per a aquelles persones que encara no han tingut oportunitat d'acostar-se al centre d'estudis, d'entrada, a la ubicació, jo crec que molta gent ni tan sols sap on ubicar-lo. Hi ha gent que tampoc sap on ubicar la ràdio, eh? Ho haig de dir, també. Però per tota aquesta gent, no?, que desconeix això, qui hi ha al centre d'estudis i quina és la seva funció, no? Quines activitats fa en el seu dia a dia? Mira, a veure, és veritat que la governança del centre d'estudis no deixa de ser una entitat. Per tant, què tenim? Tenim, primer, el més important, una base de socis. Tenim a la vora d'uns 300 socis, uns quants més, crec. Tenim això, no? Les persones associades són la base del soci. Tenim sempre es fa per assemblea, no? Totes les coses que els grans projectes i les grans temàtiques totes van a través de l'assemblea que es fa general de les persones associades. Llavors, un pas més com d'organització, tenim la Junta. La Junta és un conjunt de persones voluntàries del Baix Llobregat, caracteritzades per diverses disciplines, no, que no s'imaginin que tenen una vessant totes històrica o molt tècnica en aquest aspecte, simplement són persones vinculades amb el territori que tenen ganes de treballar, no? Doncs de forma voluntària s'uneixen per tenir aquesta estructura de junta i després doncs hi ha la presidenta avui en dia del centre d'estudis, és la Genoveva Català, que algun cop també us l'he portat aquí per parlar. Sí, sí, sí. I llavors tenim com tota aquesta estructura associativa i voluntària, que és el nostre bé més preuat, jo crec, el voluntariat, no? El saber i el voler conèixer de forma altruista. I a banda hi ha un equip tècnic, no? Que porta endavant tots aquests projectes, perquè clar, al final cal gent que hi pensi, però cal gent que hi pensi i que a més faci la feina, no?, el dia a dia, que és moltíssima. Exacte, de fet... És el que comentaves, no? O sigui, hi ha tota aquesta línia de treball i de pensament, que és d'aquesta part més voluntària, però hi ha un equip tècnic que també està treballant, no?, dia a dia, des de demanar les subvencions que fossin falta i els projectes i tal, a muntar cadires en els actes. Al final estem pel que necessitem. Ja, bueno, la directora és l'Esther Achuel, la cap de projectes és la Neu Ribas, jo sóc la cap de comunicació i també estic com a gestora. I després, per altra banda, també tenim l'Albert Moya, que és el dinamitzador cultural del Centre Cívic, que ara anirem, del Centre Cívic Major Vi, i la Issa, que és la nostra nova incorporació, que està també de dinamitzadora cultural. Molt bé. Amb nosaltres. Fantàstic. I el que preguntaves d'on estem, doncs mira, la nostra seu es troba actualment dintre del Centre Cívic Major Vi. Val? Són unes sales que, com a entitat, nosaltres ens cedeix l'Ajuntament i és la nostra seu. A més d'això, que un dia també em vaig venir a parlar, una de les diverses coses que fem, perquè en fem moltíssimes, semblem un pop, és la dinamització del Centre Cívic Mas Llull, que està bé al barri de Mas Llull, al carrer Estalia, sota de l'Arxiu Comarcal, que molta gent ens confon. Sí, és veritat. és una, a veure, en el fons, a mi em sembla que és una ubicació excel·lent, perquè al final, en aquell edifici
que és municipal, es concentren moltes, no? Com entre l'arxiu i nosaltres, crec que té una estructura cultural bastant interessant. I llavors... Totes les recerques col·lectives, imagina't, no? la feina que fa l'arxiu, no? De fet, sí, de fet és una font, vaja, primordial. Ens va perfecte. De fet, l'any passat la Mariluz Retuerta, la directora de l'arxiu, ens va escriure un article pel Butlletí que es titulava El passadís que connecta, no? Perquè nosaltres tenim un passadís interior que va del centre d'estudis de l'arxiu i tenim allà connexió directa. Ah, és un passadís secret, eh? Pràcticament. No és secret, però és veritat que és intern. I ens connecta, no?, per dintre. És una forma bastant poètica de veure-ho. Uh-huh. I al final sempre treballem i tenim moltes sinergies clarament amb ella i amb tots els treballadors. I bé, estem allà situats. Llavors, també gestionem el centre cívic, que això és part de... un concurs que es presenta a l'Ajuntament, és un concurs públic, tothom s'hi pot presentar. Nosaltres, per la proximitat en l'espai i també per l'interès al final que tenim de fer vincles amb Sant Feliu, ens presentem i portem diversos anys tenint aquesta gestió cívica, no? de l'espai municipal. Molt bé. Molta de la feina que es fa des del Centre d'Estudis Comarcals té a veure amb la recerca. Sí. Nosaltres tenim molts fronts, no? Però un dels fronts més interessants, jo crec, són les recerques col·lectives. Al final, aquest concepte, la recerca col·lectiva del Baix Llobregat, què és això, no? Doncs bé, les recerques col·lectives és, bàsicament, posar en dansa persones que tenen un interès en comú per fer alguna temàtica en concreta. I són recerques, la veritat, que bastant potents. No seré jo qui ho digui, però... No, són molt interessants. Van començar fa moltíssims anys. Tenim recerques col·lectives sobre les dones al Baix Llobregat, sobre les col·lectivitzacions, per exemple, al Baix Llobregat també és una joieta que tenim, les guerrilles del Baix Llobregat... Tenim diverses recerques, totes en un àmbit bastant històric, tot i que no sempre tothom que hi participa activament tenen un perfil directament d'historiador. Val? Molts cops també són persones interessades que han format part. Si mirem més endavant, les últimes que s'han fet ha sigut la del cooperativisme al Baix Llobregat, que hem publicat ara recentment el llibre, que és el que us estava comentant abans, i ara en dansa tenim una recerca molt potent que és sobre l'exili i deportació del Baix Llobregat. És una recerca que està liderada per la Mariluz... la Maribel Uller. La Maribel Uller és una persona... és historiadora, és una passada, i està coordinant a 22 equips de recerca arreu de tots els municipis del Baix Llobregat. Val? Totes les persones del Baix Llobregat, o sigui, tots els municipis que tenen persones deportades al Baix Llobregat, més o menys, tenen un equip de recerca, i aquests equips de recerca estan formats des d'una persona a 5 o 7. Llavors, cada equip de recerca té un coordinador de la recerca, però al final estem en 23 equips de recerca i a la vora d'una vuitantena de persones recercant. És una recerca que jo espero que aquest any... ara ja estem a la recta final. D'aquí també està sortint un recull de totes les persones i totes les dades de persones que es van exiliar del Baix Llobregat, tenint en compte qui ha tornat, qui es va quedar, qui després es va reexiliar, si van acabar a un camp... van acabar deportats, no?, a un camp de concentració nazi, si van morir, si no... Tenim tota aquesta recerca, o s'està intentant fer... I ara ja estem en aquesta última part, no?, una miqueta de l'emmacatació de tot això. I llavors, durant aquest any, jo crec que acabarem de tancar-la definitivament, però la veritat és que és una recerca molt, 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 molt potent, molt ambiciosa, i tenim moltes, moltes ganes de publicar-la perquè realment és una feinada increïble que ha fet moltíssima gent voluntària. Repeteixo que això és que no té preu. Al final, el coneixement que ens està regalant totes aquestes persones té un valor incalculable. Helena, ara precisament, quan em parlaves d'aquestes recerques, em venia al cap la feina que feu també ingent per preservar la memòria històrica d'aquí, de la nostra comarca. Sí, bé, s'intenta, no? Al final, nosaltres tenim un ventall de treball bastant ampli, no? I al final la memòria històrica està present a tot arreu. Formem part, nosaltres portem la secretaria tècnica de la xarxa de memòria històrica del Baix Llobregat, que està coordinada també pel Consell Comarcal. I al final nosaltres el que busquem és
és poder portar, no? Llavors, per exemple, el tema de la xarxa va ser un projecte també molt potent que va sortir fa diversos anys aquí al Centre d'Estudis i actualment està molt consolidada al Baix Llobregat i, per exemple, ara, que aprofito aquí per fer una miqueta de, de promoció, gràcies a que tenim aquí la xarxa de memòria democràtica, hem portat a Sant Feliu una exposició que es diu On són 85 anys de les excavacions de fosses comunes a Catalunya, que és una exposició increïble sobre les fosses comunes de Catalunya, no? Quin és el procés també de recerca en aquest aspecte, què s'ha avançat a Catalunya des de la Generalitat, no? En aquest sentit, i a més també podem trobar objectes objectes que s'han anat trobant a fosses, acompanyades d'una història humana que hi ha darrere. Òbviament, no hem d'oblidar que totes aquestes persones i tots aquests números són persones i té molt de valor, no? I és una recerca que... O sigui, és una exposició que hem portat aquí, que la tenim des de gener i que són ja els últims dies, acaba el 15 de març, si no recordo malament, però com a exclusiva tenim aquest dijous, dia 7, a la Caral Soler, que és una historiadora experta en fosses, ha sigut la persona que ha fet la consultoria d'aquesta exposició i vindrà ella a fer la visita guiada. Jo animo a tothom que vingui. Queden poquetes places, hem hagut de fer places limitades per un tema d'aforament. Animo de veritat a tothom que vingui perquè que la persona experta en el tema i que ha dissenyat l'exposició pugui venir-te a explicar, això tampoc no té preu. I bé, estem molt contents, estem molt il·lusionats, la veritat, i són amb aquestes coses, no? Que jo crec que formar part d'una xarxa et dona aquests punts de dir, doncs hem posat a Sant Feliu al mapa. Nosaltres que estem en el... O sigui, aquesta exposició està al Centre Cívic Mas Lluïl, al final l'acull la nostra seu, i clar... nosaltres doncs, parlem amb la gent que ve molts cops i tal, gent de tot arreu, de Mataró, de Sabadell, que es desplacen aquí. Hi ha moltes persones que no saben on està la seva família. Moltes persones que tenen a persones que no saben què ha passat amb elles. I jo crec que és un tema que no s'ha d'oblidar, que s'ha de reivindicar, de fet, i que aquestes exposicions ens ajuden una miqueta a humanitzar, no, tot això i a tornar a recordar que hi ha molts temes del franquisme que no s'han acabat de tancar i que no podem oblidar-los. I és una qüestió de justícia. Totalment. Doncs, Helena Roma, recordem, cap de comunicació i gestora cultural del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, gràcies per venir a visitar-nos, per explicar-nos res, 5 cèntims del que serà i del que està sent aquest 50è aniversari del Centre d'Estudis, perquè, déu-n'hi-do, tot el que esteu preparant i tot el que queda per endavant per poder explicar amb detall. Sí, sí. En parlarem. En parlarem, exacte, t'ho anava a dir. Ja els pròxims dies anirem fent petites pinzellades d'altres temes. Fantàstic. Doncs fins aviat, que vagi molt bé. Moltes gràcies, que vagi bé.